Avui acabem, Albert, parlant de que fa una setmana anunciàvem i explicàvem que el Sergio García, aquest badaloní, marxava cap a Andorra caminant. Ara ja és a Badalona. Com li ha anat l'experiència? Doncs ha anat molt bé, una experiència enriquidora. No és la primera vegada que el Sergio fa aquest tipus de caminada, en aquest cas solidària. Aquest cop, això sí, és per recaptar fons per la Marató de Catalunya, que enguany va dedicada a les malalties cardiovasculars. En total, ja porta recaptat gairebé 200 euros, però el seu objectiu és ambiciós, i és que és arribar a uns 850 o 900 en els propers dies. Diu que aquesta finalitat solidària és allò que l'ha mantingut amb força, aquesta flama, Montse, per així dir-ho, tot i la pluja i les baixes temperatures. I durant els 4 dies i mig que no ha parat de caminar, gairebé tampoc ni per dormir, ja que durant la marxa només ha descansat un total de 8 hores. Déu-n'hi-do, ara que ja ha tornat a Badalona, vol recuperar sobretot les hores de son, però assegura també que ja està pensant en idees per nous reptes per aquest hivern i per poder repetir aquesta marxa cap a Andorra l'any vinent. Barcelona-Andorra. En total podríamos decir que de todos estos días he dormido solo 8 horas. Empezaba a andar más o menos sobre las 4 o las 5 de la mañana hasta las 12 o la 1. Esta experiencia, al igual que las demás, han sido muy positivas. He vuelto con 3 pilares fundamentales, que es más feliz. Veo las cosas con más optimismo, aún más, y con más energía, y con más energía. Tengo, igual que los demás retos, pero ahora centrándome en este, tengo muchas anécdotas positivas. L'enhorabona per aquesta iniciativa solidària. Albert Guerra, moltíssimes gràcies. A tu, Montse, fins la setmana que ve. Doncs nosaltres ho deixem aquí, tornarem la setmana vinent amb més esport. Que vagi molt bé.